Comenzamos la partida. Con un total de 300 cartones a 4 euros el cartón. Empezamos. Creieu en la bona sort i si no creieu gaire, compreu més cartons. Seieu amb desconeguts que també busquen premis. Sigueu benvinguts. Repetim la bona sort. La vida és un còctel d'emocions. De Goll de Gom, La Brutal i Té de Teatre presenten T'estimo si he begut, una comèdia amb cançons basada en contes d'Empar Moliner. Es pot guanyar, és un joc d'atzar, és un joc d'atzar. Entrades a teatrepoliorama.com.